El Centre Social acollia dijous una conferència al voltant de la Pasqua del Malalt. Des de fa 4 anys, l'acte s'organitza de manera conjunta per les dues parròquies, però fora de les esglésies. Es tracta d'explicar a les persones que cuiden d'un malalt, i ho fan des de la seva creença religiosa, tots els aspectes a tindre en compte. Una atenció cap a les persones malaltes que en l'església celebra el 6è diumenge de Pasqua. Un poquet és involucrar els malalts com membres de les parròquies i també pues, potenciar un poquet el que és pues, la Pasqua del malalt, que és pues, involucrar-los en la comunitat parroquial i també pues, tindre un poquet d'estar en ells, en les parròquies. La xerrada de la Pasqua del malalt posa la mirada cada any en un passatge diferent. Enguany ha estat en la figura del bon samarità. Pilar Veleda, membre de l'equip pastoral de salut de València, explicava la importància d'actuar de manera més solidària amb els altres. Motivar com ante tanta crisi de tot tipus, pues com acogemos al que nos encontramos en el camino, sea o no de nuestra misma familia, sino cualquiera que nos encontremos, tendremos que ser prójimos y próximos a esa persona. Simplemente que la palabra de Dios la paseen por su corazón, porque a veces la palabra de Dios creemos que simplemente nos la sabemos y no hay que saberla, hay que vivirla y pasarla por el corazón. A esta ponencia els han acompañat el rector de la Iglesia de Sant Jaume, Vicent Pla, y el regidor de Salud, Manuel Barceló.